Bé, aquí tenim la tenora. Ara tocaré un petit fragment d'una melodia tradicional de casa nostra, catalana, que és la cançó del lladre. I veureu com sona una melodia tradicional amb aquest instrument tan típic nostre. Ara el que faré és utilitzar aquesta melodia, transformar-la, utilitzant els coneixements que he anat adquirint al llarg dels anys en quant al llenguatge jazzístic i de la música moderna. I veureu com és el mateix instrument però agafa un color totalment diferent. Faré una petita improvisació jazzística utilitzant les harmonies d'aquesta cançó, que és la cançó del lladre. Heu pogut sentir com una melodia de casa nostra, com és la cançó del lladre, es pot transformar i agafar una dimensió totalment diferent que fins ara no havíem donat amb aquest instrument. Gràcies per haver-me escoltat.